Hola, què tal, com esteu? Avui estem a l'entrevista de Can 40. Evidentment no sóc el Sergi Sánchez, però com hi havia una entrevista molt important, la faig jo, que m'agrada, i a més, ve amb nova cançó i ara entendreu tot el percal, ¿vale? Avui us presento i tenim aquí a l'estudi de Can 40 el Cesc Sant Salvador. Com estàs, Cesc? Molt bé, molt content d'estar aquí. Tot bé o què? Sí. Bueno, a veure, anem a l'important. Tu vas casar aquest cap de setmana. Sí. I a més has decidit publicar el mateix dia que et cases, mateix dia. Bueno, sí, de fet la cançó va sortir, clar, la cançó va sortir divendres, també, perquè surten les cançons el dijous a la mitjanit, normalment, que és el que està estipulat entre cometes, i jo em vaig casar divendres a la tarda. La cançó que es diu It's Always Me, When It's Always You. Correcte. Totalment dedicada a l'amor, a la teva parella. Et vas casar i, a més, presentes cançó, graves videoclip. Primer de tot, com gestiones aquest nivell emocional? Perquè, clar... T'he de dir que va ser de les setmanes més intenses de la meva vida i més divertides. Sí? O sigui, també hem d'entendre que jo com a persona sóc inquiet a més no poder. I m'ho vaig passar tan bé, havent d'estar atent a tantes coses, que va ser increïble. T'he de dir també, afegeixo, que quan la vaig fer en directe, en un moment, o sigui, el casament, el típic, no? Cerimònia, una mica d'aperitiu, sopar i festa. Doncs a la part de l'aperitiu, que el casament va ser a la Madrava, i estàvem allà a la piscina de la Madrava amb vistes a mar, va ser quan jo vaig sorprendre la Renata i la vaig cantar en directe. En aquell moment, sí que no vaig poder acabar la cançó orgànicament, és a dir, vaig haver de tragar l'emoció, saps allò que vas empassant i recuperes la veu? Perquè va ser com el moment de culminar-ho tot i de dir, hòstia, per fi. Has dit que tu vas passar bé l'última setmana organitzant un casament. Jo, que he passat també per això de casar-me, l'última setmana és terrorífica. A veure, Cesc... Mira, només et diré que ens casàvem divendres, doncs dijous, eren les 3 del matí, i estàvem, atent als noms, Guillermo Las Heras, Guim Puig, Miqui Núñez i Cesc Sant Salvador a les 3 del matí penjant llums a tota la piscina de l'Almadrava. Ostres. Res. O sigui, 12 hores de casar-me. Sí. Sort d'aquests col·legues. Però fixa't que són tot noms de gent que està acostumada a dir s'han de solucionar temes, s'han de pagar focs. Sí, va ser molt divertit. Molt. Mare meva, és un percal, això, Ostres, tu. Sí. Anem a tirar una mica més enrere, per saber una mica d'on neix. O sigui, on estaves, per què dius, hòstia, li vull dedicar aquesta cançó a la Renata? Mira, jo sempre he escrit sobre coses que m'han passat a mi o a la gent del meu entorn. I sí que a través de la Renata doncs, hi havia cançons que havíem fet entre els dos o a partir de coses que ella em deia i tal. Però no tenia una cançó per ella. Sí que havia fet una cançó per la meva mare, per exemple, havia fet una cançó més dedicada també a la meva germana, em falta una cançó al meu pare, que no la tinc, però bueno, també se les apropien, A vegades treus una cançó i dius, el meu pare diu, aquesta és la meva preferida, i pues mira. No te l'ha demanat ja? No t'ha fet pressió perquè li passis, també? No, el tio no, es porta molt bé. Vale. I això, llavors vaig pensar, ostres, pues podria ser el moment de fer-li una cançó. I clar, vaig pensar, i a més seria preciós a ensenyar-li aquell mateix dia. I seria encara més maco que la boda fos el mateix videoclip. I em vaig liar jo sol. Molt bé. Sí. Bona liada. Un dia molt tranquil per fer-ho tot. Correcte, sí. Per estar encara amb més coses, no? No sé com ho faries, perquè jo només pensar que havia de fer la cerimònia, després l'aperitiu, els balls, no sé què, no sé quantos... Bueno, en fi. La gent que m'acompanyava ho van fer molt bé. Ho van fer molt bé, no? Et van portar bé. Sí. I una cosa, perquè clar, tu acabes de dir, no?, que has fet cançons per a la teva mare, per a la teva germana, per a amics. Com trobes la mesura per poder escriure-la i després cantar-les i gestionar aquell moment de dir, ostres, que m'estic obrint un canal parlant d'aquesta gent per ni passar-te de lacrimogen, diguem-ho així, ni apretar el fre? Mira, les primeres cançons que vaig escriure eren totalment honestes i això que tu dius, no? Doncs d'obrir-me al 100% amb l'emoció que marcava el moment. És a dir, la primera cançó que escric és Búfalo, que és una cançó que és per al meu amic que té càncer i és una cançó que ha de servir per recolzar-lo durant la químio, però arriba a la nit abans de que ens deixi.
perquè les coses canvien tan ràpid, però fixa que la cançó és una cançó d'alegria, com qui diu, perquè neix amb el sentiment de l'alegria d'acompanyar-lo. Una altra cançó molt emocional que tinc és Cana l'Alba, que és la cançó que acompanya doncs, a la parella d'aquest noi un cop ens va deixar, no? I això es va anar repetint. Què passa? Que aquest any també vaig fer l'exercici de dir, escolta'm, jo vull fer cançons per les coses que passen, amb tots els ets i uts de les coses que passen, que la vida no sempre és alegre, però des d'una mirada positiva de la vida, no? Per exemple, la cançó de la meva mare, que és el Shake It Off, que està en el mateix àlbum que la de la Renata, és una cançó que parlo de la meva mare i la seva malaltia del Parkinson, però ho faig d'una manera quasi cínica de dir, aprofita el shake això del Parkinson per treure tota la merda de sobre i aprofitar les coses boniques de la vida, com és els moments de riure, com és les dos netes que té meravelloses, no meves, no meves, no anem tan ràpid. No anem... Bueno, la meva germana. Vull dir que si en una setmana has fet tot això, vull dir, no sé, la setmana que ve a veure què vens a presentar. Però sí, i el que sí que buscava aquest any és de fer cançons honestes, però cançons que poguessin acompanyar a altra gent, no només a qui jo la tinc dedicada, i que servissin per mirar el món amb una mirada més alegre i positiva, que ja tenim prou històries en la situació actual, política i geogràfica, que ens foten una mica els pèls de punta. Realment tenim això. Ara et volia preguntar una cosa, però m'ha marxat, però després la reprendré, a veure si em torna al cap, amb el que deies. Però, parlant d'aquest estrès, de tot això que a tu t'agrada engrescar-te, vale, si tot coincidia, a més, decideixes gravar el videoclip al teu propi casament, no? Com es fa? Clar, com ho vas fer? O sigui, tu estàs allà, vale, saps que a cert moment hauràs de gravar el videoclip. Sí. Teníeu pensat els planos com fer-ho, com muntar això? Jo, clar, tot això gestionat sense que la Renata ho sapigués. Clar, a sobre. Llavors, jo hi havia un treball amb en Ferran, que és amb el qui vaig fer el videoclip, i després t'explicaré per què va acabar havent-hi més gent involucrada en el projecte, doncs perquè van entrar una sèrie de marques que portaven també un equip seu i es va decidir compartir material per poder arribar a tenir molts més angles, moltes més tomes, moltes més perspectives diferents. Però el que jo vaig anar fent amb el Ferran va ser explicar els moments claus de les coses que crec que havien de sortir perquè fos un videoclip de cançó a través dels moments naturals i orgànics del casament. És a dir, el videoclip no té res artificial posat en el casament, sinó que és quines coses del casament ens valien per explicar la lletra de la cançó, com qui diu, i el moment i la història. I va ser un treball d'anar repassant el guió, anar discutint amb la Renata que hi havia coses que havien de passar i ella no entenia per què havien de passar. Jo, mira, és que això ha de ser així. I punto. I al final un treball... O sigui, el Ferran el que té és que té un ull cinemàtic, és a dir, cada pla que m'ha deixat veure és que sembla una pel·lícula, sí. Al final és com el trailer de la teva boda, diguem-ho així. Sí. En comptes de ser de 12 minuts, com ho fa la gent, doncs són 2:40 que dura la cançó, però sí. Encara més difícil, et diria, perquè fer un vídeo de tantes coses que duri tan poc... És que fer un vídeo de 2 minuts que expliqui una boda, que expliqui... De fet, ja no la boda, sinó que expliqui els sentiments del que tu estàs cantant. Vull dir que això encara és més complicat. Em preocupava una miqueta, però després de viure el casament i el saber que m'estaven gravant i estaven gravant tot el que estava passant, vaig pensar, és que l'has encertat. O sigui, jo em vaig estar emocionant tota l'estona. I quina emoció més real hi ha per ensenyar a càmera que la de veritat, no? A mi que se'm posin els ulls vermells, a la Renata que li caigui una llàgrima, a les reaccions espontànies de la gent. És que això no ho pots pagar amb actors en un vídeo tan real com això, no? Llavors jo crec que quedarà un producte espectacular. Sí. Està clar, les emocions ja de per si del dia a dia sempre estan allà quan passen coses, però clar, ho multipliques això per 1000, com són els casaments, que tothom està com eufòric, per dir-ho així d'alguna manera, doncs encara més. Dius que, a més, aquesta cançó tanca el teu EP. Correcte. Per què vas decidir que aquesta cançó tanqués aquest EP? Què significa també aquest EP després de llançar el teu debut ara fa un any? Bueno, ja fa un any del teu disc de debut. Sí. Què és el que volies explicar? Quina era la història que volies explicar amb tot plegat? Mira, amb aquest EP, que es diu I Should Have Done It Before, el que he volgut és
tornar una mica a redescobrir-me a mi. Ha coincidit que jo vaig fer una aposta amb una oportunitat molt forta de tenir un estudi a casa on jo em puc gravar molt més lliurement, sense horaris, molt més còmodament, i quan les inspiracions venien. I va ser un exercici de dir, ho faig d'aquesta manera, sumant a l'equip un productor australià que és amb qui més jo tenia referents, és a dir, aquest noi produïa artistes que a mi sempre m'han agradat molt, i vaig dir, si jo vull sonar a això que tant m'agrada, per què voler buscar les peces aquí? I no dic, pam, i parlo amb aquells. I una d'aquestes dates que venen aquests artistes australians, ell venia, ens vam tenir la sort de poder-nos conèixer i parlar, i em va dir que encantat de treballar amb mi, que endavant. Llavors, un cop tenia aquests dos elements, la idea de Should Have Done It Before era això, un àlbum d'alegria, un àlbum de ballar dins del que el meu estil permet, vull dir, no hi ha reggaetons aquí dins del LP, però és ballable, és el bombo negre aquest que caracteritza el Cesc, doncs sí. Cançons alegres, cançons enèrgiques, cançons que parlen de la vida, que jo resumeixo el lema d'aquest EP amb Love, Live It Now, que és com una mica el que ens ha de preocupar, no? És viure, estimar i fer-ho tot ara, perquè demà no ho sabem. Llavors és això una mica. I aquesta cançó, doncs mira, tanca el I Should Have Done It Before una mica, a veure, perquè és, jo crec que la cançó més emotiva de l'EP. Total. I escolta una cosa, ara que deies això de productor australià, això al final també d'anar traient cançons i d'anar coneguent certes persones també és fotre-hi cara, no? I de dir, jo vull fer això i anar a buscar, no? Perquè o sigui, tu li envies un DM o com va això? A veure, jo tinc la sort que a vegades la gent d'aquí ho pot desconèixer, que com que soc dels pocs artistes que canto en anglès, quan els artistes internacionals venen, no els de talla més gran, que ja venen amb el seu suport tags i tot això, doncs molts cops em contacten a mi, ja sigui per obrir concerts o per establir relacions, perquè aquí a Catalunya i a Espanya, doncs mira, els hi faig certa gràcia. M'ha passat, doncs això, darrerament el que més, amb la Ina, per exemple, que va venir aquí i vam tenir aquesta aventura. Doncs el primer que vaig tenir va ser els Sons of the East. Sons of the East, que han fet un creixement espectacular, doncs els primers concerts que feien a Barcelona i Madrid anava jo amb ells i viatjava amb ells. Llavors ja comences a establir aquesta relació. A través seu, doncs, artistes com Kim Churchill, Felipe Valdomir, el Ziggy Alberts, i són aquests que el productor que hi ha darrere és el Garrett Cato, que és el qui jo he contactat i el qui jo he estat treballant darrerament. Ara fa temps, anem a fer la pregunta que sempre et fan, suposo, que és quan t'escoltarem cantant en català? Ja has publicat cançons, ho sabem, però ja fa molt que vas publicar l'última. Clar, l'última és Cana l'Alba, de fet, sí. Per això, que aquesta ja té... Fer un any i pico. Però ja saps que un any és com... Actualment són 10 anys per la gent. Llavors... Això és molt cert, És veritat. Vull dir, ara ja un any és res. Abans podies tardar 4 anys sense publicar disc i no passava res. Correcte. Ara has de dir que te'n vas i després publicar. Bueno, ja... En fi. Llavors, tu creus que podríem veure aviat fent alguna col·labo? O publicant per tu? Tens cançons? Passaran coses perquè ara arribarem a un moment a finals d'aquest any de la meva vida bastant incert, perquè hi ha un projecte gran pel mig i no sé què em pot portar a fer aquest projecte gran. Perquè és una cosa diferent, que és una aventura nova per mi, i no puc dir què passarà perquè de veritat que no ho sé. És a dir, estaré obert a que pugui passar qualsevol cosa. I jo crec que alguna sorpresa podem tenir. I en català sempre escric. El que passa que jo tinc aquest problema que a mi el català, com hem comentat, l'última cançó que he publicat és Cana l'Alba. A mi m'agrada escriure en català d'aquesta manera, que és quasi com primer intento fer una poesia i després musicar-la, i em queda una cosa que per molt que tregui em costa pensar que sigui punxable a ràdios, però sí que tinc un parell d'idees en català que són una mica més poperes, que això, si em decideixo treure, potser estarem aquí als 40. Segurament. Perquè, escolta, clar, ara estaves dient això, no?, que la diferència entre escriure en anglès i català. Una de les preguntes que volia fer era si era més la diferència, la trobaves per tu a nivell líric o a nivell emocional. Entenc que a l'hora d'escriure és més emocional que líricament, o com? Saps què passa? Que el català és una llengua que a mi em costa
d'escriure coses més... com ho diria? Com més normals. És a dir, el dia a dia em costa més escriure en català i el català se me'n posa en un pla molt més elevat, molt més emocional. Sí. Amb l'anglès, en canvi, sí que puc anar una mica més al dia a dia. Per exemple, la cançó de la Renata és una lletra que parla de les petites coses i ho fa amb una senzillesa molt bonica. Amb el català el que em passa a vegades és que sento que estic en un llenguatge no prou, no sé com ho diria, no prou cuidat ni curat com per acabar de fer una cançó. Em passa per això, no? Doncs per la poètica de les cançons. I és una lluita interna. Amb en Miqui, que és un expert en escriure cançons i en català és una bèstia parda, sempre em va dient coses. No, tal, tu, escolta'm, has de tirar-te a la piscina, comença a escriure, comença a fer coses. La Sara Roy també és un espectacle escrivint en català. I m'estic mullant d'això per pensar i preparar cosetes que puguin venir. Llavors tenim el Miqui i la Sara que et fan... Són els meus mentors. Són els que te'n diuen fes-ho ja. Sí. I el Joel Fortuny, que sempre també està per allà, perquè sigui veritat que quan escric en català ressona amb molta gent d'aquí, més que quan ho faig en anglès, no? Perquè impactes directament al cor de les persones perquè no hi ha la barrera de l'idioma, no? Llavors tinc amics i coneguts que els hi agraden molt les cançons que he fet en català i em demanen, ostres, tornen a fer una d'aquestes, perquè ara, com tu has dit, ja fa un temps que no ens estàs acompanyant amb cançons d'aquí. Clar, és que tenim col·labos amb el Manu Guix, també amb el Ramon Miravet, de fa un temps ja encara més. Per això deia, dic, a veure si... No sé si t'animaries a compondre amb el Miqui, amb la Sara, amb algun d'ells dos? Amb el Miqui i la Sara, la cançó de Tornar-te a mirar, molta part de la cançó és una tarda amb ells i anar entre cerveses i innocentment tocant la guitarra i sí, hi ha la seva firma. Haurem de fer una sessió de composició d'aquestes de que aneu a fer unes cerveses i a una muntanya. Tocaria, ara que ja he passat tot, ara que ja estic tranquil, tocaria. Ara parlarem d'això, però escolta una cosa... També, jo no sé si encara et dona temps a sortir al carrer, si continues sortint al carrer a tocar o... Ara porto uns quants mesos que no he tingut temps. T'anava a dir, perquè ara ho tens una mica complicat, perquè entre que vas a festivals, l'estiu, que sempre vas tocant a un lloc o un altre... Mira que sempre intento buscar moments, però cada cop logísticament, a més, visc fora. O sigui, el que en els últims any i mig estava intentant fer és que quan venia a Barcelona a fer algunes reunions o fins i tot a l'estudi amb el Pau Romero perquè encara m'agrada anar-lo a veure i així, doncs era a les tardes quan acabava tot, trucar al pianista i si ell tenia llibertat, que normalment ell té uns horaris molt flexibles de feina, dir ens hi plantem, i a vegades sortia bé, a vegades sortia malament, perquè a vegades baixes al carrer i està ocupat i dius, bueno, pues... Cap a casa, otro dia. Però ara fa molts mesos que no. I ho trobo a faltar, És que el del carrer és una droga, Ja, és que és fort, això. Quines 3 coses t'ha donat tocar al carrer? Mira, primer et dona moltes taules i perdre por i vergonya escènica, o sigui, que no té sentit tenir. És a dir, jo crec que passa amb molts artistes i és aquesta por de no agradar a tothom o de que una part de la gent no pugui entendre el que fas i quan et poses al carrer el primer que has de batre és això, perquè si no mai no podries arrencar amb la primera cançó, no? Perquè el carrer t'exposa a tothom, però és que tothom vol dir tothom. Allà a Plaça Catalunya encara més. Pues estem parlant del que treballa a la caixa en allà a Plaça Catalunya, el que va comprar el Primark o el que està sense sostre disfrutant del teu concert perquè es posen allà a davant teu moltes vegades perquè és el seu moment d'esbarjo de poder lluitar contra les coses que tenen, no? Doncs a mi el que més m'ha ensenyat és a fer el que m'agrada fer i que qui vulgui sumar, doncs donar-li la benvinguda i que qui no vulgui sumar o no li interessi, doncs dir-li tingues molt bon dia i segueix caminant, no? Com qui diu, que és literalment el que pot arribar a passar. Jo diria que és això. I una d'aquestes últimes va ser trobar-te amb la Ina i després anar a un concert amb la Ina. Clar, que la vam tenir aquí fent una entrevista amb nosaltres als 40. Clar, és veritat. Va passar per aquí i després de cop i volta la veiem en un vídeo per xarxes. És veritat, que ella estava de promo aquells dies. Estava de promo aquells dies, clar. Ens vam conèixer, sí. Llavors, què tal això d'acabar actuant amb la Ina... Va ser heavy, Del carrer a la ras. I random,
Random. Random, perquè el match in a Cesc Ja. és divertit. És molt random, això, és veritat. I sí, aleatori como nada. Però sí que és veritat que va ser una aventura espectacular. Ella és encantadora. Em va semblar... Clar, jo no l'havia conegut mai personalment i no m'havia arribat a plantejar com podia ser. Però entenem que aquesta dona ha sigut número 1 arreu del món, Sí, i s'ha menjat el món diverses vegades i que s'apropés, que féssim allò tan punky, que dic jo, que és com tocar al carrer, que no molts artistes s'atreveixen, que tocar al carrer no hi ha trampa, Clar, es veu tot. Es veu tot, o sigui... Lo bo i lo dolent. És dels exercicis més honestos que es poden fer. I després, que em convidés a Raz, va ser espectacular. Sobretot jo amb la guitarra acústica al concert de la Ina és... Bueno, sí. Top. Sí. I una cosa, ja que has fet un videoclip, ja per acabar, quan feu el viatge de noces? Vull dir, perquè, claro, li fas una cançó, la lies per fer el videoclip sense saber-ho a la boda. Ara només queda ja un viatge de noces. Però ens toca al gener. Al gener. Sí, perquè el calendari és impossible i ens escaparem per Cap d'Any i al gener. Ens anem a Cape Town. Molt bé. Sí. Xulo. Molt xulo. I farem el 31 de desembre i fins al 15 de gener, una cosa així. Però allà on estigueu de vacances estaràs de vacances, no? Sí. Està prohibit agafar la guitarra, està prohibit, bueno, sí, perquè si l'he de facturar més, quina feinada. Per això. No, anem a menjar bé, a beure vi i a fer una mica de surf i alguna aventura així que també ens agrada molt. Doncs escolta, Cesc, gràcies per venir avui a Can 40. Primera entrevista de la temporada, t'he de dir. Home! O sigui que ets tu, Home, això m'encanta, quina meravella. O sigui, gràcies. ets padrí de temporada 25-26, vale? Que bé. O sigui que, Cesc, molta sort i ja vindràs quan tinguis el projecte ja encaminat, doncs vens aquí i ens ho expliques. Quan el tingui us l'ensenyo, us ho explico i us explico noves aventures que estem cuinant. Sí. Perfecte. Doncs avui aquí el Cesc Sant Salvador presentant l'última cançó, tancant el seu EP i ja veurem el que passarà, així que també visca els nuvis, no? Ja està. Fins la propera aquí a Can 40.